Descobriment d'Amèrica. Cristòfor Colom era un valent aventurer marí i les seves arrels, segons diuen, eren italianes. Era un home molt intel·ligent, ja que va aconseguir l'ajuda econòmica de la reina Isabel la Catòlica per emprendre un viatge pel mar al voltant de la Terra. Colom era una persona de mitjana estatura, de cara ovalada, rostre blanc, cabell de color blanc. Per la seva edat, encara que quan era jove, tenia el cabell ros. Tenia els ulls clars amb celles llargues i molt fines. Pel que fa al seu caràcter, es sap de sobres que la seva personalitat aventurera, la seva passió pel mar, el seu dot de cartografia, a més, d'acord a Bartolomé de les Cases, Colom era un magnífic nedador. Tot comença al segle XV, època en què la reinaven a Espanya els reis catòlics, on Colom va aconseguir l'ajuda econòmica que necessitava per fer un viatge pel mar anant cap a l'oest per anar a la Índia. En aquella època tot el món creia que la Terra era plana, menys Colom, que defensava que era rodona, i amb aquest viatge volia demostrar-ho travessant l'oceà Atlàntic i arribant a les Índies donant la volta quasi completa al globus terraqüi. Mirall Colom, ja fa molts dies que estem navegant mar endins. Tots tenim molta gana i estem desesperats. Podem tornar? No, teniu que tindre una mica de paciència. Portem molts dies mar endins, no ens podem retirar ara. Ostres, mireu! Un ocell! Això vol dir que hi ha terra a prop! Tierra a la vista! Estàs segur, Rodrigo de la Tribuna? Estem desesperats. Sí, allà, entre la boira! Ho sabia! Gràcies, Déu meu, per pregar les meves pregàries. A partir d'aquell moment, el món va canviar. Havien arribat a la illa de Guanajaní, que estava habitada per indígenes pacífics. Preparats per desembarcar? Cristòfor Colom va organitzar 3 viatges més a Amèrica, on va descobrir unes altres terres desconegudes com Puerto Rico, Panamà, Hondures, on va propiciar intercanvis de productes i animals. Prenc possessions d'aquestes terres en nom dels reis catòlics Ferran i Isabel perquè siguin de Ferran, de Castella i Aragó. Agenolleu-vos davant del virrei. De pressa, què esperem? No tenim tot el dia! Un cop ja estaven preparats per atacar, es van posar a conquerir les terres que suposadament eren les Índies. Aquestes terres estan plenes de gent incivilitzada. Ensenyem-los qui mana. Esteu preparats? A l'atac per la nostra reina Isabel i el nostre rei Ferran! A l'hora d'atacar, van començar per als maies, després els asteques i van acabar amb els incas. A l'atac per als nostres reis catòlics! Vinga, va, ja queden pocs! El meu braç. Agafeu tot el que hi ha de valor! Que sí! Tot això va servir per portar d'Amèrica a Europa aliments desconeguts com la patata, el tomàquet, la xocolata, etc. I d'Europa a Amèrica va portar animals que no existien com els cavalls i les gallines. En el 1506, Colom va morir convençut que havia trobat una nova ruta d'arribar a Àsia i que havia demostrat que la Terra era rodona, però mai es va imaginar que va descobrir un nou continent. Va ser anys més tard, Amèrico Vespucci, el que es va adonar que aquelles terres no eren les Índies, sinó que era Amèrica. El 1492, Cristòfor Colom estava estudiant per anar-hi a l'Índia per l'oest. 4 bilions dividit entre 3 igual a 3 quilòmetres.
És que estic segura que el món és rodó i per tant podria arribar a les Índies per l'oest. El dia següent, Estimats fills catòlics, us vinc a demanar el seu favor per tal d'augmentar la vostra riquesa i glòria. He pensat en nou seu viatjar cap a l'oest, cap a les Índies. Però tu estàs boig? Com vols anar cap a les Índies per l'oest? Et cauràs per un precipici, la terra és plana. No diguis bajanades. No us preocupeu que la terra és rodona, arribaré bé. Val, doncs ara et deixarem 2 caravel·les i una nau, la Pinta, la Niña i la Santa Maria. I a canvi què obtindrem? Obtindreu la meitat de les riqueses que trobi allà. Gràcies, Reis Catòlics. Marxa amb Déu. 3 mesos després... Colón, tinc por! Ens caurem per un precipici! Tornem cap a casa. Ja portem 3 mesos navegant per al mar. Ens caurem per al precipici. Que la terra és plana. No us preocupeu, confieu en mi, tard o d'hora arribarem. Podem tornar-hi, sisplau. Confieu en mi. terra a la vista! A on? A l'oest! Hem arribat a l'Índia! Som-hi! Un cop van arribar, Estimats fills catòlics, us vinc a entregar la meitat de les riqueses que us vaig prometre. Oh, segueix viu! Moltes gràcies, Colón. Bravo, bravo! El 1451 va néixer Cristòfor Columbus a Gènova, Itàlia, però nosaltres no el coneixem pel seu nom real, sinó per el de Cristòfor Colom, el famós descobridor d'Amèrica. El 1492, Cristòfor Colom va anar als Reis Catòlics a demanar diners per anar a l'Índia per l'oest. Permeteu, malteses, he vingut fins al vostre palau perquè m'ha arribat a les meves oïdes que sou unes majestats molt intel·ligents i meravelloses, i jo tinc un projecte que encara els engrandirà més. Va, Cristóbal, què vols de nosaltres? Vinga, Cristòfor, que el nostre temps és or. Vull portar a terme un gran projecte que és anar a l'Índia per l'oest. Estàs boig? Això és impossible. A mi no em convenç. A mi tampoc. Majestats, la nostra terra és rodona i aniré a l'Índia per un camí més fàcil i segur. Necessito finançació. No ens estaràs mentint. La meva estimada altesa, esclar que no. Bueno. Val, us donarem 3 vaixells i diners, però volem recompensa. Val, la meva altesa, descobriré noves terres que seran vostres i tots els tresors, però només demà una cosa, ser virrei d'aquestes terres. Va agafar a 3 dels seus ajudants i 3 dies després va emprendre el viatge. Esteu preparats per aquest llarg viatge? Sí! Ja tips d'esperar? Nois, crec que hauríem de tornar. Ni en broma, estàs boig? Seria el més adequat. Té la seva part de raó. Penseu que portem aquí un mes enmig del mar i encara no hem vist terra. El més probable és que ens caiguem pel precipici. Ni parlar-ne. Cristóbal, pensa que... No, hem arribat molt lluny per tornar. Segur que estem a tocar de les Índies. Ja, però pensa... No, ja està, no siguis pesat. Però, Cristóbal, pensa que... Tinc gana. Que em deixeu parlar! Anem a menjar! Mentre es menjaven, Cristóbal, què penses portar de l'Índia a Espanya? Doncs or, joies, diners i més.
Cristóbal, suposo que ens pagaràs, oi? Ah, aquest menjar està bo. Suposo que sí, no? Sí, boníssim. Cristóbal, deixa no canvis de tema. Ens pagaràs o no? Bé, si puc. Com que si puc? No, sí que us pagaré. Ah, vale. 3 setmanes després... Tierra a la vista! Com? És veritat! Uau! Hem arribat a les Índies! No pensava que arribaríem. Finalment, quan van arribar, van començar a agafar menjar nou. Un any després, Cristòfor Colom va morir. Nois, el que vam descobrir no eren les Índies, sinó Amèrica. Com? Finalment, Cristòfor Colom va morir sense saber que havia descobert un nou continent, Amèrica. El 2 de gener de 1492, els reis catòlics van voler reconquerir Granada. Soc Ferran II i demano les terres de Granada per a Castilla i Aragó. Jo, Isabel I, no vull cap àrab a les meves terres. Jo, comandant del vostre exèrcit, majestats, si ho demaneu, reuniré un batalló per reconquerir Granada. No, de moment, només volem que enviïs una carta d'avisament al rei Boabdil. Soy el rey Boabdil. Traedme unas uvas. Aquí están, señor. Estas están puchas. Tráeme otras. Sí, señor. Señor, perdón por las molestias, pero tengo una carta de los reyes católicos. Dámela. Carta de avís. Hola, rei Boabdil. Aquesta carta és una carta d'avís que us prepareu perquè anem a reconquerir Granada. Prepareu-vos bé perquè reconquistarem Granada l'endemà. Soldado, mata al mensajero por traer malas noticias. No, por favor, No he hecho nada. Cierra con la carta, señor. La quemaré en las tumbas de esos reyetuchos cuando los mate. Soldado, prepara un ejército para defender Granada. Estos reyetuchos se enterarán de quién manda aquí. Vale, señor. Voy a preparar el ejército más grande que pueda. Bien, y también mandan una carta de aviso a esos reyetuchos. La guerra començarà demà. Comandant, prepara l'exèrcit. Sortirem als primers rajos de sol. Com vulgueu, senyor. Era innecessari mandar-li una carta al rei Boabdil. Podríem haver atacat per sorpresa i seria més fàcil reconquerir Granada. Ja tinc l'exèrcit gest per atacar. Doncs sortirem d'aquí l'endemà. Prepara el meu cavall per sortir. Com vulgueu, senyor. Mentre es prepara, les tropes aniran avançant. Estem a punt d'arribar, prepareu-vos! Jo no vull veure la guerra. Hola, rei Boabdil. Vinc amb la intenció de reconquerir Granada. Si és sense guerres, millor. Nunca va a reconquistar Granada. Ahora es mía. Aleshores anirem per totes. Soldats, ataqueu! No os lo dejaré tan fácil. Súbditos, defended a vuestras tierras y también a mí. Estas tierras pertenecen a mi amo y no dejaré que las invadáis. Larga vida al rei Boabdil! Aquestes terres són dels meus senyors, els reis catòlics.
farem fora! Llarga vida els Reis Catòlics! Abdul, no! Bé, comandant! Després d'una llarga batalla, el comandant dels Reis Catòlics va guanyar. Abdul, no. Entrega'm la clau de Granada. Ahora va, pero por favor, no me matéis. Dentro de estos collares están las llaves. Por favor, no me matéis. Torna'm a Roc i no tornis a aquestes terres o si no et matarem. Vale. Yo era como una mujer, aquello que no supiste defender como un hombre. Fill,